Un treball de recerca digital realitzat pels alumnes de l'Institut Jaume Huguet, José Antonio Ortega i Oriol Ribé s'han dut el primer premi del certamen Repte Baix Open Data. Els dos alumnes han fet un buidatge estadístic al portal de dades obertes que ha posat en marxa el consistori veient i que els ha permès determinar que 14 de la quarantena de parcs infantils de Valls no tenen cap font a prop. Una conclusió que els ha portat a definir una necessitat en què cal invertir. Precisament el foment d'aquest esperit crític i constructiu és una de les funcions que busca el consistori veient amb la implementació del portal de dades obertes i amb aquesta primera edició d'aquest Premi de Recerca Digital. És la primera edició del Repte Valls Open Data, però estem convençudes que aquests premis fomentaran la participació i l'esperit crític de l'alumnat dels centres de secundària mallencs en la mesura que els conviden a analitzar el seu entorn per tal que puguin proposar accions per millorar la nostra ciutat. Com a premi, el centre educatiu al qual pertanyen els alumnes guanyadors, l'Institut Jaume Huguet, s'ha endut 1.000 euros per invertir en la compra de material informàtic.